L'etilè en les fruites. Les fruites i verdures produeixen de forma natural un gas anomenat etilè. Durant el procés de maduració, aquest gas té una sèrie d'efectes fisiològics positius, entre ells que la fruita es torna més saborosa i energètica degut a la disminució dels nivells d'àcid i almidó i l'augment dels sucres. La textura també es torna més tova i aquestes fruites i vegetals es tornen comestibles, ja que acaba amb els compostos tòxics que tenen les fruites en les primeres fases de desenrotllament per defensar-se d'infeccions i deixen de ser desagradables del paladar dels animals. També millora el seu aroma i canvia el color de la pell com a conseqüència de la clorofil·la. Tot i així, després del seu moment òptim del producte, l'etilè també serà el responsable del procés d'envelliment i putrefacció de les fruites i vegetals. El sabor i la temperatura de l'aigua. És més difícil treure el sabor quan l'aigua està més freda que a temperatura ambient o tèbia, pel fet que el sabor és la sal de sodi d'un àcid carboxílic. A causa d'això, la solubilitat de la sal és directament proporcional a la temperatura, és a dir, a major temperatura de l'aigua, major solubilitat del sabor a l'aigua. És per això que al rentaplats o normalment quan es neteja es sol posar l'aigua calenta per així poder treure el sabor dels plats o de les mans amb més facilitat. La ceba i el picor als ulls. Dins de les cèl·lules de la ceba existeixen alguns compostos que contenen sofre. Quan la tallem, es trenquen les cèl·lules i aquestes es transformen en molècules sulfurades més volàtils, que són alliberades a l'aire. Aquests compostos sulfurats reaccionen amb l'humitat dels teus ulls generant àcid sulfúric, que produeix una sensació de cremor. Les terminacions nervioses en els ulls són molt sensibles i detecten aquesta irritació. Llavors, el cervell reacciona dient-li als conductes lacrimals dels teus ulls que produeixin més aigua, és a dir, llàgrimes, per diluir l'àcid i protegir així els ulls.